El cotxe meravellós, d'Enric Sans i Luca López. Hi havia una vegada un cotxe que va revolucionar el món. Era un cotxe que li van posar de malnom el Matriarco. Us preguntareu per què, però espereu fins al final i ho sabreu. Fa molt de temps, un agent de la secció cibernètica de la Policia Nacional, anomenat Carles, tingué la idea de fabricar un cotxe molt especial per al treball que pensara per ell mateix. Quan el va acabar, el cotxe tenia tots els avenços tecnològics del moment. Escàner d'empremtes, lector d'ADN, internet, accés a la base de dades de la Interpol, etc. A més, tenia diversos fitxers integrats de com reaccionar davant de les situacions de risc més comunes. Clarament, el cotxe podia conduir tot sol, però, per seguretat, sempre l'acompanyava Carles. En aquells dies, Matriarco estava molt preocupat, perquè aquella setmana s'havien escapolit unes quantes persones de la presó. Des d'aquell moment va entrar en alerta màxima perquè eren presos perillosos. Passaren els mesos sense que hi haguera cap novetat, fins que una vesprada se'n va anar amb Carles a fer un tomb per la ciutat. Anaren a veure una pel·lícula a un cinema d'estiu vora la mar. L'endemà, Carles no va aparèixer pel treball. Matriarco pensà que devia estar cansat després de la vesprada tan divertida que havien tingut i ho va deixar córrer. Però l'absència de Carles es va perllongar en el temps. El comissari va activar els protocols d'emergència i van començar a posar potes en l'aire tota la ciutat. Passaven els dies i ningú trobava cap pista que els poguera obrir alguna línia d'investigació. Era com si la terra se l'haguera engolit. Quan havia passat una setmana, Matriarco no podia més i començà a revisar les últimes dades que li havia inclòs a l'ordinador. Era un reguitzell de documents, però, entre tots, hi aparegué l'adreça d'un club de tatuadors al carrer de Sant Pasqual. Matriarco tingué un pressentiment. Carregà totes les armes que portava dissimulades en el xassís i es dirigí cap als afores del poble. Quan hi va arribar, envià un dron perquè furonejara una mica per una finestra que estava mig oberta. El local estava buit. Semblava més aviat un bar que un negoci de tatuatges. Hi havia vora 10 taules de fusta i una barra enorme amb una renglera de botelles que la recorrien de cap a cap. El dron feu diverses aproximacions amb el zoom i hi va poder distingir damunt de la barra un paper arrugat que tenia una adreça. Polígon Industrial La Pera, Magatzem 4. El polígon industrial estava amagat en una vall que estava vorejada pel riu. L'entrada estava vigilada per càmeres de vídeo. Potser no era la millor opció. Matriarco feu un parell de voltes fins que trobà una senda de terra que connectava els camins de l'horta amb el polígon. Tot decidit, s'hi va atansar amb la màxima prudència possible fins que albirà Carles amagat entre 2 contenidors de fem. Fet i fet, de debò que el Carles i fins i tot Matriarco eren en perill. Acabaven de descobrir un amagatall d'espies russos que estaven infiltrats per tot Europa i la resta de països que pertanyen a l'OTAN. Havien d'anar molt amb compte per poder eixir del polígon industrial sense ser vistos. La seva nova missió ja era clara i tenien els condicionants perfectes. Matriarco és un cotxe meravellós i el Carles té tota la determinació i el coratge, independentment d'ideologies polítiques i dels interessos partidistes dels polítics, oligarques i mafiosos d'ambdues bandes. Ells havien de tractar de salvar el major nombre de xiquetes i xiquets ucraïnesos que havien quedat atrapats a Mariupol, Kíev i la resta de ciutats ucraïneses. No era una missió fàcil.
A més, abans havien de salvar la seva pròpia vida. Aquesta gent provenia de l'antiga URSS i del KGB i eren molt perillosos. No respectaven la pau ni les vides humanes perquè el poder i els diners ho són tot per a ells. Matriarco va decidir activar el silenciador per a no fer soroll i fer-se invisible. Així també protegiria el Carles. Mentrestant, ell no eixiria del cotxe. El que no sabien és que els espies russos tenien en el seu poder uns drons intel·ligents de nova generació capaços de captar tot moviment. En girar l'últim carrer del polígon industrial, un dels drons va començar a disparar indiscriminadament contra ells. La ràfega de trets els va envoltar per tot arreu. El Carles va tancar els ulls de colp i li va pregar a la geperudeta, Mare de Déu dels desemparats i de tots els valencians, que per favor fera un miracle i els ajudara a eixir d'aquesta situació tan complicada. Matriarco també era capaç d'escoltar els pensaments del seu company i fins i tot els seus sentiments. Com si tinguera telepatia, va activar la ultravelocitat del seu aparell i, en un tres i no res, tots dos havien eixit airosos ràpidament entre milers de dispars de diversos drons que volaven sobre ells al blau cel d'aquest polígon il·luminat per les armes de precisió russes i els seus drons intel·ligents. Un colp salvatge començava la seva veritable missió. Primer de tot, havien de preparar-se molt bé. Era una missió complicada de veritat. Molts quilòmetres de carretera fins a arribar a Ucraïna. Necessitaven mapes, menjar, aigua, una llanterna, una brúixola, armes, un escut protector, un ganxo per lligar una caravana on pogueren cabre els màxims xiquets i xiquetes possibles. A més, havien de fer molts viatges, per la qual cosa havien d'aprovisionar-se molt bé de combustibles fòssils, gas natural, petroli i electricitat. Tot estava molt car, perquè els preus no aturaven la seva pujada. Per culpa de la guerra mancaven subministraments. Això, òbviament, havia fet caure l'oferta d'aquestes necessitats d'energia i, com que la demanda no s'aturava, el preu cada vegada era més car. Necessitaven ajuda i finançament aliè. Carles no era prou ric com per a poder afrontar ell tot sol aquelles despeses. La missió esdevenia difícil i d'alta volada, però no per això Matriarco i el Carles renunciarien a aquesta aventura tan apassionant i gratificant. No hi havia a València dos éssers com ells, perquè dos éssers com ells els havien parit ben pocs. El cor del Carles, tan gran que no li cabia al pit. La tecnologia de Matriarco, tan avançada com futurista. L'horror de la guerra els havia colpit tant que no tingueren més remei que posar-se al servei de la pau, traslladant ferits als hospitals o apropant civils a la frontera fins a la fi del conflicte. Per cert, el malnom li ve per ser el primer cotxe de la nova matriu de muntatge i, a més, per tenir la força, l'elegància, la lleugeresa i el sigil del millor arc. Matriarco, el cotxe meravellós.